Barcelona aposta en ferm per promoure l'ús de la bicicleta a la ciutat. Per això ha engegat una estratègia en diferents àmbits. D'aquí a l'any 2018, el govern municipal proposa invertir 32 milions d'euros per triplicar la xarxa de carrils bici actual i fer que passi dels 116 quilòmetres que hi ha avui a 308. En aquest sentit, es duran a terme més de 100 actuacions. Per exemple, s'ampliarà el carril bici del carrer de la Marina i el de Sant Antoni i Maria Claret i la travessera de Gràcia en tindran de nous. També se'n posaran a punts no tan cèntrics com la Zona Franca o el Passeig de Maragall. Estem parlant d'una qüestió de justícia urbana, de que la nostra ciutat estigui al servei dels modes de transport i de les persones que més els utilitzen. No? Doncs la bicicleta aquí té un paper totalment destacat. La intenció és que un cop finalitzat el mandat, el 95% de la població disposi com a mínim d'un carril bici a 300 metres de distància del seu domicili. Un canvi de model que també significarà una millora en la salut dels barcelonins. El que ens motiva no és altra cosa que fer que la ciutat de Barcelona esdevingui una ciutat saludable. Cada any hi ha més de 3.500 morts prematures a l'àrea metropolitana relacionades amb la contaminació atmosfèrica. Per tant, aquesta és una batalla que aquest govern vol donar. A més, el full de ruta també planteja unificar el disseny dels carrils bici, augmentar un 23% l'aparcament en superfície i impulsar accions educatives en el foment de la mobilitat sostenible.